Per mi, ser educadora de les obres socials maristes implica poder crear espais per facilitar la reflexió i treballar per la transformació i la justícia social. Ser educador de la llar marista és fer un viatge emocionant amb nois i noies, acompanyar-los i un viatge amb els meus companys de feina. Per mi, ser educador a Maristes és l'oportunitat de poder trencar amb les fronteres socials i de poder ajudar aquell que ho necessita. És l'oportunitat d'educar, de compartir, però també de poder aprendre de les persones. Ser educador a una obra social és ser company de camí. Un camí on en determinats moments has de saber trobar la mira justa per poder fer una mirada amb el cor, en situacions on la raó per si mateixa no és capaç d'arribar. Ser educador de les obres socials maristes, tant a nivell professional com pels nostres joves, és sinònim d'acollida, creixement, superació i estima, molta estima.